2.100 persones van visitar el pessebre vivent del Pont Llarg de Manresa, al qual s'hi podia accedir pel camí de Juncadella des de l'Avinguda Universitària. Com és tradicional, el pessebre va tenir lloc el dia de Sant Esteve, el 26 de desembre, i amb gairebé 200 figurants, enmig d'un ambient molt familiar. El nou recorregut d'aquest any aprofitava les feixes cedides per la Casa de l'Oms de la zona de pagès del Poal i va donar més protagonisme al campament romà, amb els soldats, al Palau d'Herodes, la casa del governador, el responsable de fer el recompte de la població i el recaptador d'impostos, a més de fer un recorregut pel naixement de Jesús a l'establia. El pessebre, organitzat per la Comissió de la Parròquia de la Mare de Déu de l'Esperança, ha arribat a la seva 36a edició. Ja en porta 15 amb el format actual. Després de 2 anys d'aturada per la Covid, l'any passat va tornar i enguany s'ha ampliat. De la recreació en destaca especialment l'ambientació, capaç de transportar els visitants a un poble hebreu de fa 2.000 anys, així com alguns oficis sota les arcades de l'aqüeducte del segle XVII, una construcció històrica a Manresa que els organitzadors volen reivindicar.